La independència d'Eslovènia es va fer efectiva el 1991, al juliol, però veníem d'un any, en podríem dir, molt mogudet. Perquè us en feu idea, l'any 1991 el que va passar és l'anomenada Guerra dels 10 dies, amb morts, sí, va haver-hi morts, una setantena de morts dels dos bàndols, perquè el que es van enfrontar van ser la societat civil amb unes milícies armades i també l'exèrcit de Iugoslàvia. Però anem a pams i anem a mirar el mapa. D'on veníem? El 1922. Aquest és el mapa que tenim a Europa. És després de la Primera Guerra Mundial. I Iugoslàvia el que fa és aglutinar tot un grup de petits estats que formaran aquesta gran república de Iugoslàvia. Això va durar dècades, moltíssimes. Va acabar sent una dictadura comunista, la dictadura de Tito, i a partir de 1980, quan ell mor, comencen a sacsejar-se les petites repúbliques que hi havia dins la gran república de Iugoslàvia. Què passa? Doncs l'any 91, la primera és Eslovènia, però la segueixen Croàcia, Bòsnia, Hercegovina i també Macedònia. Aquest mapa més o menys es manté fins ben entrat gairebé l'any 2000, però també nova sacsejada i acaben independitzant-se també Montenegro, Sèrbia i al final Kosovo. Què passa, però, a Eslovènia? Fiquem el focus a Eslovènia, el nostre petit estat de 5 milions d'habitants. Doncs després de l'any 1990 hi ha unes primeres eleccions, l'abril de 1990. I el que es presenta és la Demos, un gran partit, una gran coalició, amb més de 9 partits a dins, de diferents índoles, i en una segona volta aconsegueixen acabar amb el partit comunista que havia regnat, en podríem dir, dins d'Eslovènia durant tantes dècades. Aquest partit, la Demos, el que proposa és una via liberal, en podríem dir, de tall liberal, i finalment arribar a un referèndum que s'acaba celebrant el desembre d'aquell any, el 1990. Després d'aquest referèndum, dicten que declararan la independència si la poden negociar amb Belgrat al cap de gairebé mig any, i posen com a data el 26 de juny de 1991. No arriben al 25, declaren la independència gairebé per sorpresa i llançant aquestes milícies, en podríem dir, al carrer. Comencen aquesta guerra dels 10 dies i acaben amb morts. Però nosaltres el que volíem era fixar-nos en la via eslovena, perquè aquest cap de setmana ha sorprès molt les paraules de Torra, però ve de lluny. Catalunya fa temps, i sobretot el PDeCAT, Convergència i Convergència i Unió, que s'hi emmirallen. Ja ho va fer Artur Mas. I si no, fixem-nos, aquest és el referèndum, perdoneu. El referèndum va tenir aquest resultat, que és un resultat que no és gens val a dir, al contrari, és una victòria, en podríem dir, aclaparadora. 93% de participació i gairebé un 90% de sí a la independència. I per això ells argumentaven que havien tirat pel dret. Però seguim endavant. Quan dèiem que s'emmirallen amb la via eslovena i que no és nou, tirem enrere uns quants anys, i el 2014 a La Vanguardia, per exemple, feia aquest titular. Demos, la inspiración eslovena de Mas. Què vol dir, doncs, això? Estem a les portes de les eleccions del 2015. I Artur Mas llença la proposta d'una gran coalició. Aquí s'hi suma Esquerra, recordem, els escindits d'Unió, els demòcrates, i també els escindits del PSC. I acaba sent Junts pel Sí, el primer Junts, amb aquest full de ruta als 18 mesos, la declaració d'independència. I aquí hi ha una altra cosa semblant al que va passar a Eslovènia. Entre el referèndum i la declaració d'independència hi havia una declaració, com qui diu, de transitorietat. Això és el que va fer també Eslovènia, aquells 6 mesos fins que declaren la independència. Catalunya no va arribar tan lluny, va arribar al referèndum l'any passat, i com a escalafó, podríem dir, del que és aquesta via eslovena, que ja fa anys que el govern català, per arribar a la independència, s'emmiralla, les paraules de Ramon Tremosa, l'eurodiputat del PDeCAT, l'any passat, just fa un any després del referèndum de Catalunya. Escoltem-lo. El gobierno catalán puede, por ejemplo, declarar la independencia y suspender sus efectos durante un tiempo a la espera de poder sentarse en una mesa sin condiciones previas con el gobierno español para negociar un referéndum acordado, ¿no? Eslovenia, por ejemplo, hizo una cosa muy interesante, declarar la independencia al día siguiente o por los pocos días y suspenderla durante unos meses con el fin de negociar un referéndum acordado con Belgrado. Estem aquí, no fueron unos meses, estem un any després, en podríem dir, de l'1 d'octubre, però el que sí que és clar és que Eslovènia és present, i aquesta visita de Quim Torra a Helena no va ser pas
ben bé per sorpresa. Ah, efectivament, gràcies, Montse Lorenz. I ara tot el que estava explicant la Montse Tió, serà interessant... Ara que explico jo. No, serà molt interessant de posar-ho en paral·lel amb el que tu vas viure justament sobre el terreny, cobrint la Guerra dels Balcans, i et volia fer una primera pregunta. Quines semblances hi hauria en l'Espanya actual amb la Iugoslàvia de l'any 91? Si vols, això t'ho respon després. Jo vull... Doncs sí, comença per on vulguis. Sí. Molt bé. Començo, mira... jo tinc 50 anys i hi ha 90 països que són més joves que jo. Perquè vegis, en el món. Està molt bé el símil, sí. Des que jo he nascut, hi han nascut 90 països en escena internacional. No? És a dir, que, a veure, i si les analitzem més o menys tots, hi haurien 90 vies a la independència. Uh-huh. No hi ha una sola via a la independència. D'aquest cap de setmana i d'aquesta polèmica que hi ha hagut amb les declaracions del president, que jo no puc endevinar quines són les seves intencions, la veritat, ni tampoc sóc jo per jutjar-les, el que sí que m'he quedat és amb el frame, que s'ha quedat bona part de la premsa i bona part dels analistes aquest cap de setmana, de que la via eslovena implica morts. No, la via eslovena va ser una via pacifista. Els morts és la resposta a la via eslovena, que és molt diferent. Uh-huh. La via eslovena, podem dir que té un caràcter desafiant o un caràcter... Desafiant. No, sí, però no, tampoc insurreccional, com ha dit el ministre Borrell, intentant ajudar la Torra, ha dit que, bueno, que potser no són morts, sinó que és una insurrecció. Però establint paral·lelismes, és cert que el referèndum de l'1 d'octubre també té un caràcter desafiant. Sí. Però no té... És a dir, no és violent. I fins i tot, en el cas... No és violent pels qui anaven a votar. Fins i tot, en el cas d'Eslovenia, ni tan sols podem dir que és desafiant, però això és desafiant més que desobedient, perquè la Constitució iugoslava permetia el referèndum d'independència. Uh-huh. Els permetia, tot i que quedava limitat a que la presidència col·legiada de Iugoslàvia la ratifiqués. Però no la podia ratificar perquè no existia. Sabeu que la presidència federal iugoslava era rotatòria, cada sis mesos li pertocava a una república, i Sèrbia la tenia feia molt de temps, més d'un any, que la tenia bloquejada. Per tant, no existia, era un país sense cap d'estat. Estava legal, era com una legalitat. No hi havia cap d'estat, per tant, sí que van tirar per dret. O sigui, que va ser il·legal, no del tot. Van aprofitar unes circumstàncies, però produïen... estava permès. Només calia la firma, la ratificació. Això, sí, per això que... Si estic aquí és per intentar explicar això. La via eslovena no implica molt. No implica molt la via eslovena. Una cosa són les respostes que fan, que es fa per esclafar-la, no? És cert també que els eslovens, i ara ho hem sabut després, que els eslovens, d'alguna manera, durant els mesos enrere, van rebre armes. Aquesta milícia territorial, que era una milícia territorial civil, no militar, seria paramilitar, civil, que tenien totes les repúbliques iugoslaves, sí que van rebre armes durant mesos i mesos i mesos, i és cert que quan l'exèrcit iugoslau penetra... De qui van rebre armes? Bueno, se suposa que de arsenals de l'antiga Alemanya Oriental, uh-huh, bàsicament. Uh-huh. Penseu que dos anys enrere havia caigut el mur de Berlín i hi havia un munt d'armes per allà que no sabien ben bé on estaven. No? La qüestió és que quan l'exèrcit iugoslau penetra amb tancs, aviació... Les imatges que hem vist aquest cap de setmana. Es troba una resposta que no se l'esperaven, la veritat. No s'esperaven la resposta que es van trobar. Es van trobar una certa resistència. No? I, de fet, va haver-hi més baixes entre els iugoslaus que entre... els eslovens. Però això també s'ha explicat també, que és que en l'exèrcit iugoslau hi havia croates, hi havia bosnians, hi havia macedonis, hi havia gent que no volia participar. O sigui que fins que l'exèrcit iugoslau es converteix en serbi, no té el poder militar que es va desplegar. Els eslovens es van enfrontar a un exèrcit que estava a un munt de soldats que no pretenien lluitar. I, de fet, la seva ofensiva va ser mínima. I per això aquests 10 dies va ser una guerra molt curta. I, a més, en aquell moment ja el poder serbi ja tenia en ment, la ment, entrar en guerra a Croàcia. A Croàcia, que era el que li interessava més, interessava, que no pas Eslovènia. I la guerra d'Eslovènia va ser un experiment, a veure com sortia, avaluar les forces, i ja està. I aquells tres mesos que es va suspendre la independència va ser que el govern de Jugoslàvia li va pregar a Eslovènia que aturés durant tres mesos la independència perquè tenia por que no entressin les divises a través de la frontera eslovena. Fins que no es va aclarir el tema dels aranzels, no s'ha permetre, diguem-ne... De tota manera, tornant a la pregunta que et feia inicialment, es pot establir una comparativa a Espanya i Iugoslàvia de l'època? És molt difícil, però sí que hi ha certs elements que són molt comuns. Però, clar, a veure, fer comparacions seria injust, completament, no? Perquè l'Espanya democràtica no és
Iugoslàvia, que no era res més que una dictadura, d'alguna manera, no? Sui generis, tercera vista, jo què sé. Però no seria injust fer comparacions, però sí que és cert que a Iugoslàvia en aquell moment hi havia un esperit recentralitzador per part del govern serbi. És a dir, volien, de fet, hi havia tot un corrent des de la intel·lectualitat sèrbia que s'havia acabat amb Iugoslàvia. Que Iugoslàvia era un invent que havia acabat amb el poble sèrbi, que la voluntat era acabar amb el poble sèrbi, havia d'acabar amb Iugoslàvia. Comparacions, doncs aquí també hem tingut, potser aquí també ja a Espanya hi ha hagut un moviment també recentralitzador, sí que podem comparar, ja també un element recentralitzador. També posar fin a les cendres de la transició i que hi ha un nacionalisme de tall castellà que s'ha vist en inferior de condicions en favor de les perifèries i d'altres autonomies, i que s'ha vist també minoritzat i que ara es reivindica. O sigui, tenim aquest paral·lelisme, però ja et dic, a part d'aquests paral·lelismes puntuals, la resposta seria diferent. Però això ha quedat molt clar, no? Ja dic, 90 països, 90 vies. 90 vies. De tota manera, després et preguntaré, però primer vull escoltar el que es deia aquest cap de setmana en la presentació del Consell de la República, el president Torra i Toni Comín. No hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere mai en el camí cap a la llibertat. Els eslovens ho van tenir clar. Van decidir determinar-se. I van decidir tirar endavant en el seu camí per la llibertat amb totes les conseqüències i fins a aconseguir-ho. Fem com ells. Fem com ells, proposem-nos-ho. Proposem-nos-ho que ja no marxa enrere i que estem disposats a tot per viure lliures. La pregunta que ens hem de fer és si volem acabar el camí que vam començar l'1 d'octubre. Per dur que sigui, per grans que siguin els sacrificis, ens hem de preguntar si volem acabar aquell camí. Aquesta és la pregunta. Perquè el tram que queda per arribar fins al final, no ens hem d'enganyar més, serà dramàtic. Ha arribat l'hora de pagar el preu alt, injust, però inevitable, de la nostra llibertat. Bé, doncs aquestes són les declaracions que es feien en la presentació del Consell per la República. I jo li volia preguntar, a part d'obrir ja la taula amb tot el que s'ha dit fins ara de la via d'Eslovènia, quins suports internacionals tenia Eslovènia en aquell moment? Seria... Perquè justament la presentació del Consell per la República té un objectiu, que és aconseguir aquest suport internacional en el moment en què hi ha uns exiliats. Seria l'altra gran diferència. Eslovènia i Croàcia ja comptaven en aquell moment amb amplis suports, sobretot al centre Europa, no? Alemanya, Àustria, diguem-ne tot aquell referent austro-húngar, donava suport a Eslovènia i Croàcia, però tant. En la guerra de Croàcia, el suport europeu també va valdre molt, perquè el jugoslau va causar matances, va assetjar ciutats, va mantenir un país en suspens durant una dècada, que és Croàcia. O sigui que això, els suports també, els suports que tenien, no eren tan importants quan van deixar que Croàcia hi hagués desplaçament de civils, assassinats... Aquella guerra tan massives. Cruenta. Bona part, tots els arquitectes de la guerra de Croàcia estan en el Tribunal de l'Aigua. Fins a quin punt també aquest suport internacional venia pel resultat contundent d'aquest referèndum? A veure, això era un gran aval. Sí, el fet de tenir el suport del 90% de la població... Amb un 93% de participació. És un aval increïble, no?, en aquells moments. Però et dic una cosa, com a gran reflexió d'aquests dies, no? Sí, sí. Quan et deia els 90 països que han arribat a la independència, mentre jo estic aquí, mentre visc, no? La majoria d'ells van arribar a la independència després d'un conflicte, després de vessar sang. I això és una de les grans paradoxes i contradiccions de la cultura contemporània i de la comunitat internacional contemporània, perquè la civilitzada Europa, la Societat de Nacions, que és tan civilitzada i que propugna el diàleg i el consens, en canvi, a l'hora dels processos de separació i independència, l'únic que demana és sang. L'únic fet incontestable i innegable per arribar a la independència és que hi hagi abans una guerra, un conflicte i que hi hagi morts. Això és la gran contradicció. La gran contradicció de que estem en favor del diàleg, però en canvi l'únic fet a complir que volem és el que hi hagi un conflicte i una guerra. I la llista és Croàcia, Eslovènia, Bòsnia, Montenegro, Tajikistan, Armènia,
les tres repúbliques bàltiques, Timor Oriental, Namíbia... És que podria seguir. Podria seguir i no pararia. Van fer un calcul fa de temps que de les 90, a excepció del cas de Txèquia i Eslovàquia, tota la resta, dins d'Europa i fora d'Europa, després d'un conflicte i amb milers de morts. Ara obrim a la taula, però deixeu-me que el Jordi Gil ens acosti també la llau de reaccions que hi ha hagut a favor i en contra de la proposta del president Quim Torra. Jordi. Estem aprenent molt sobre Eslovènia, ara ho escoltàvem, però la gent n'ha parlat moltíssim aquests dies. Des de dissabte tothom parla d'Eslovènia, de la via eslovena, i s'han anat desencadenant les reaccions, evidentment, a aquestes paraules de Quim Torra. I començarem, per exemple, amb les veus del govern, que en aquest cas el que ha fet ha sigut la vicepresidenta, en aquest cas ministra de la Presidència, Carmen Calvo, qui ho ha fet de forma més contundent. També ha escoltat Esther Peña, que és diputada, també Miquel Iceta, Núria Marín, del PSC, però la segona de Pedro Sánchez ho ha fet d'una forma contundent, especialment cap a Quim Torra, cap al govern, cap als Mossos, i també ha avisat els CDRs, dient que s'investigarà sobretot el que han fet aquests dies. Es evidente que ayer cruzó en el terreno especulativo una línea de irresponsabilidad absoluta. Estamos hablando de una situación que dejó detrás muertos, heridos. A nadie se le ocurre hacer su trabajo como cargo público más que desde la paz y desde la seguridad y la convivencia. Desde el Gobierno vamos a tomar medidas en el marco de las competencias y del Estado de Derecho para que lo que ocurrió ayer tenga consecuencias y no vuelva a ocurrir nunca más. No se pueden cortar vías, no se puede impedir la libre circulación de bienes y de personas, que es un derecho fundamental. Això és el que comentava la vicepresidenta, però hem volgut també escoltar aquest matí a Toni Comín, que intentava puntualitzar aquestes paraules que ara també sentíem. Qui no ha parlat és, de moment, Quim Torra, i el que feia Toni Comín era puntualitzar el que volia dir. Ho ha fet aquí als matins de TV3, i aquí també escoltarem, a banda de Toni Comín, és el president del Parlament, Roger Torrent, que a la sortida de Lledoners ha volgut obrir una altra via o posar-la damunt de la taula. Ja no parlem de la via eslovena, sinó també, en aquest cas, reivindicar la via escocesa. Sempre i continuem defensant la via escocesa, que és la que és correcta i la que ens sembla que ens farà guanyar, perquè connecta amb el 80% de la població d'aquest país i perquè aporta una solució democràtica al conflicte. Per tant, sempre hem defensat i continuem defensant la via escocesa. A Eslovènia hi havia un exèrcit eslové, hi havia davant un exèrcit iugoslau, hi havia unes milícies eslovenes, i això també explica que hi hagués un moment en què es va plantejar la secessió com un risc de confrontació armada. I és evident que això a Catalunya ni ha passat, ni volem que passi, ni passarà mai. Perquè no ho volem, perquè no és la nostra via, perquè no ho ha sigut mai, ni ho serà, però és que a més tampoc tenim els recursos ni la intenció que hi siguin mai. El que volia dir el president Torra és el que diuen les seves paraules, que és la determinació de seguir endavant davant d'un estat autoritari. Ara, nosaltres, amb el nostre, entre cometes, exèrcit, que són 2 milions de persones pacífiques. Això vol dir que la gent es pot jugar coses, la gent es pot jugar a la seva situació laboral, la gent es pot jugar a interessos materials molt legítims quan entres en una dinàmica de mobilització permanent. Aquí, en aquest cas, deixant damunt la taula una situació indefinida de què passaria amb la gent si aposta per no anar a treballar i què passaria al país si això es produeix. Anem a Madrid de nou. Què han dit els partits? Doncs alguns han fet algunes executives, algunes rodes de premsa. Començarem amb Ciutadans, amb el seu secretari general de Ciudadanos, José Manuel Villegas, que també posava els morts damunt de la taula. I a continuació repassarem què deia PP, Vox i també un tuit força polèmic d'Ada Colau. Aquí tenim el senyor Villegas. La via que propone Torra, como decía antes, la via eslovena, es la via de los muertos. Es la via de decenas de muertos por una revolución. Y llegamos hasta aquí, llegamos al borde del desastre en Cataluña, al borde del abismo, por culpa de Sánchez. Posant damunt de la taula el president del govern, el 155, que és la mateixa línia que contínuament repeteix el Partit Popular. Hi ha un tuit del cap de setmana de Pablo Casado, que aquí el que intenta
fixeu-vos en el text, el terme és balcanitzar, en primer lloc, però diu que el que s'aconsegueix és ulsteritzar, afegim Irlanda aquí damunt de la taula a Catalunya, i que aquestes declaracions el que fan és doncs, posar damunt de la taula una vegada més el tema del 155, una mica en unió al que explica Ciutadans. Què ha fet Vox? Doncs Vox, amb Santiago Abascal, ha anat un pas més endavant i anunciava que avui volia presentar-se, en aquest cas, davant del Tribunal Suprem per presentar aquesta querella per conspiració i el que volen, al final, és que el president Quim Torra, de manera preventiva, se'n vagi cap a la presó i atacar-lo d'una forma molt més contundent, aquesta posar-lo a disposició judicial. Del sector més de l'esquerra, en aquest cas, el cap de setmana, va haver un tuit ahir d'Ada Colau que ha aixecat molta polseguera, molts comentaris a la xarxa amb el que comentava, perquè també feia servir, i ara podrem veure aquí aquesta declaració, i posava també una mica el titular del diari de La Vanguardia ahir, i això també ha generat aquest conflicte. Deia que demanava que, per favor, el senyor Quim Torra rectifiqui aquestes paraules perquè la cohesió social de Catalunya ha d'estar per sobre de tot plegat. Ja pots veure, Helena, que hi ha tuits per tots els gustos, hi ha comentaris per tots els gustos, però que Eslovènia, i en aquest cas les reaccions a Quim Torra, són enormes. Moltíssimes. De seguida ho comentarem també a la taula, però també ha arribat una declaració del ministre d'Exterior, Josep Borrell, que deia això en relació amb la via eslovena. Se han hecho con una contundencia y una retórica de estamos dispuestos a pagar el precio más alto que haga falta. Pues ciertamente es un lenguaje que parece que esté llamando a una insurrección, ¿no? Que parece que